supposed to know? Something wasn't right here. Oh, baby, baby, I should've let you go. Now you're right inside you. Show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know that what me does. My loneliness, it's killing me. I must confess, I still believe. You know you're rich, you why it's my mind. Could you be recognize the fire burning in her eyes, because the control of my mind whispered a goodbye as she called pain. Never write this song again, but always in my heart again. Oh, this love has taken its toll on me. She said goodbye, you met it time before. Mare meva! Que bons que són! Bé, què tal, com esteu? Bon vespre, benvinguts, sóc en Llucià Ferrer. Estic molt content de ser aquí, d'acompanyar-vos, evidentment, avui a Igualada. Tot i que us haig de confessar una cosa, que quan vaig rebre la trucada dels Premis UM... Hòstia, per cert, un moment, les cares conegudes, els nominats, hi sou tots? No us ha trucat Pablo Motos perquè no vinguéssiu? Sou tots? Crec que sí, eh? No arriba això allà, eh? Bé, millor. Doncs no, el que us deia, que quan em van trucar els Premis UM, vaig dir, home, per favor, Premis UM, atrapa'm si pots, estem nominats i... No, no, Llucià, és que volem que ho presentis. Ah, bueno. No, no, molt content, de ser aquí a Igualada. En qualsevol cas, fora conyes, vaig demanar quatre cosetes. La primera, jo soc un tio que fa 6 anys que faig un programa a la ràdio que es diu El Vermut i vaig dir, jo necessito el meu set, de barrils, tamborets, de vermut, i després, sobretot, portar aquesta banda, que són molt bons. Demano un aplaudiment per The Serial Medler! Oh, com m'agrada fer això!
nuestra oferta de 10 euros. Aquest ets tu. Fins al monyo de les telefòniques. Per això presentem Vera, l'operador de veritat. Una alternativa autèntica com tu. Com tu i com tu. No com tu, no, gràcies. Un operador honest, proper i real. Brutal. Que arriba aquí, allà i més enllà. Més, més. Peyu. I aquí també. Vera connecta Catalunya i la seva gent. Passa't a Vera, l'operador de veritat. Vera. Molt bé, ara sí. Evidentment, donar les gràcies a les empreses que donen suport. Hi ha pauses a la Sexta, que són més llargues, eh? Però donar gràcies al suport de les empreses i també, per cert, a tota la gent, a tot l'embolcall que hi ha darrere d'aquests premis Zoom, perquè des del muntatge, l'organització, que avui, tot avui, que estaven neguitosos, un aplaudiment per ells, que tot anirà bé, com diu el Dausà, que no passa res. Bé. I, per cert, també donar les gràcies al Teatre l'Ateneu, a l'Ateneu Igualadí, perquè avui estem en un marc molt xulo. No hi havia estat mai, la veritat que és una preciositat. I ara haig de dir aquella frase també que em fa gràcia, però em fa com certa ràbia també, de, és que veig tant talent en aquesta sala, tanta creativitat, és molt heavy. Però sí que és veritat que enhorabona a tots els nominats i també saludar per protocol a l'alcalde Marc Castells, a veure, deixeu-me mirar, vicepresident quart de la Diputació de Barcelona, bon vespre a la Judit Alcalà, secretària quarta de la Mesa del Parlament, diputats, amics, coneguts, ex-amics i ex-coneguts, saludats tots, sigueu benvinguts aquí als Premis Zoom. Si em van demanar de presentar aquests premis, tingueu una cosa clara, això serà rock and roll, eh? És a dir, i també pels guanyadors, discursets, el que toca, eh? És a dir, no fotem turres innecessàries, que és el vespre i que tothom té ganes d'anar a sopar, també, eh? Home, és veritat o no, això? En qualsevol cas, estem d'acord o no amb això? Les coses clares i la xocolata espessa, tu. Veritat. Tinc molt... Aviso als guanyadors, tinc moltes tècniques per tallar discursos. Tos innecessària, aquelles... I a més, tinc la banda aquí, que es pot entrar, eh? A interrompre. Però en qualsevol cas, si esteu a punt vosaltres, comencen ara els 22ens Premis Zoom. Som-hi! I, evidentment, abans de començar a donar el primer premi, hem de conèixer el protagonista, que és el premi. També he demanat, a banda de la banda del meu set barbotero, el meu cambrer, sisplau, endavant, Gerai, per favor, gràcies. Aquest és el protagonista de la nit. Els premis, la propera vegada porta'm el barbotet, tio, que estarem molt sexy, no? Un aplaudiment i ara començarem a repartir-los. Per tant, si esteu a punt, començarem. Esteu còmodes o no, sí? Sí o no? Tothom està... Això, la intenció és que tothom se senti còmode, com a casa, amb una mica de rock and roll, anirem al gra, això sí. Per tant, banda musical, que a més avui jo disfrutaré com un nen petit fent allò de... Feu-me un toc d'aquells que us el tanco, va. Som-hi! Hòstia, és que sempre ho havia volgut fer. Va, és veritat, m'he tret l'espineta, va. Ho faré més vegades, que em mola molt, eh? Em posa molt tonto. Bé, comencem, va, amb un clàssic del festival, que és el premi del Showcase Short Form, que és l'antic showcase de pilots de ficció, que, a més, és una activitat que organitza, ja ho sabeu, Serializados Fest. A més, aquesta iniciativa, aquest any es van poder veure els quatre projectes finalistes en una sessió al teatre del CCCB, i aquí mateix, on el públic jove que assisteix a la Zoom Class, les classes audiovisuals més enrotllades de Catalunya, doncs en tenim quatre de finalistes, que són aquests. Taua Takeover de Taua, Paneroles de Bàrbara Alca, Trabajos Invisibles de Santa Penya, i ara disculpeu-me el meu brasileny de Matlleu, Amosa que aborto e contou,
d'Eire Cid i Rosalia Quiroga. Aquests són els finalistes i demanaré, evidentment, els lliuradors que entrin, que tenim el Premi del Públic d'aquest 11è Showcase, que són joves estudiants de l'IES Joan Mercader i l'escola Gaspar Camps, acompanyats de la presidenta d'aquest xiringuito tan bonic, que és l'Ateneu, la Mireia Claret. Un aplaudiment per ells, sisplau. Molt bé. Què tal? Passeu, passeu. A veure, per ordre, Mireia, vols dir alguna cosa, una benvinguda amb aquest xiringuito tan maco, que jo t'haig de dir que he quedat acollonit de lo bonic que és? Gràcies, Lucià. La veritat és que sí, que és un xiringuito que té més de 160 anys d'història, per tant, és un luxe ser avui aquí. Benvinguts a Igualada, benvinguts a l'Ateneu i, evidentment, benvinguts a la Gala del Zoo. Fa molt de goig veure-us i esperem que disfruteu d'aquesta gala. El sobre. Perquè tots heu vingut el mateix. Està molt bé ser nominats i enhorabona els nominats, però agrada guanyar, oi, a la vida? Sí. Clar que sí, ja ho veuràs, ja. El jurat jove, format pels assistents del 11è Showcase Short, organitzat per Serializados Fest, han decidit que el guanyador per votació que el premi de Showcase sigui per Trabajos Invisibles de Santa Peña. No era solo que había que enviar las cartas, que dices, teniendo mail. No, no. Es que lo que vino después fue un sin Dios. La gestión con correos fue tela, ¿eh? Entonces quieren enviar cartas con... Con lechuzas. ¿Qui recull el premi? Recull el premi els creadors Albert Díaz, Alessandra Storino, Carlos Granero i Sergio Ramón. 11 anys fa que el Civilizados Fest i el Zoom organitzen aquests premis i és el públic que veu les projeccions a diversos espais i dies qui en decideix els guanyadors. A l'onzena edició el premi se l'endú Trabajos Invisibles. Els creadors són els Santa Peña, que ens descobreixen feines desconegudes, totes relacionades amb pel·lícules que coneixem, des de les recursos humans de Del Revés fins a la gestora acadèmica de Hogwarts, l'escola de Harry Potter. Tot plegat amb un humor i una animació molt particulars. Doncs res, serem molt breus. No, els he collonit a tots, heu avui. Sí, tenim els collonets per aquí. No, estem molt contents de rebre aquest premi i només nosaltres, l'única cosa que volíem dir recollint el premi era que, ja que tenim aquest altaveu, era simplement parlar una mica, suport, exacte, per les paraules, donar suport a la manifestació que està venint ara mateix a Barcelona per la regulació dels lloguers. I simplement demanar a la gent que esteu aquí, que sou de l'entorn, que esteu a prop del periodisme o dels llocs aquests on surten d'alguna forma les notícies o aquelles notícies que sortiran o que no sortiran, simplement demanar-vos una cosa com a persona que no pinta res en el món, però, bueno, simplement dir-ho, no sigueu com Iker Jiménez, porfa, vale? Ja està. Moltes gràcies. Per allà, sisplau. Gràcies. Aquest ha estat el primer premi de la nit. No sigueu com Iker Jiménez. Bona nit. De fet, la pregunta és qui voldria semblar-se a Iker Jiménez, no? En tots els sentits. Bé, anem pel segon. És el Premi Igualtat de Gènere, perquè, evidentment, aquesta nit també tenim aquest recordatori que la igualtat no és un luxe ni una opció, evidentment, és una necessitat. I presenten el premi, a més tenim un jurat, que el tenim per aquí, i a més me'ls estimo molt, hi ha persones que estimo molt, la Rosa Montes, l'Elisa Bolgajeiro i l'Olga Fible, i presenten el premi el delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya, el senyor Gilbert Bernardó, de l'àrea de públics de l'Institut Català de les Indústries Culturals, i la secretària quarta de la Mesa del Parlament de Catalunya, la senyora Judit Alcalà. Endavant. Què tal? Bona nit. Uah. Si voleu fer-ho, després us ho deixo fer, eh? Ah, bé. Endavant, bona nit. I els seleccionats al Premi Igualtat de Gènere són... Sí, jo ja vaig entendre la cosa de que ser mare és, comença a agafar-te del bracet de la por i ja no s'atura, no? La cosa és com controles aquesta por. Los insultos eran muy normales.
machirulo, machonga, vete a lavar, vete a fregar, cásate para que... ¿Qué haces aquí? Vete a cocinar. Era así, pero bueno, a nosotros eso no nos importaba. La costura en si que fem es podria definir com a alta costura de l'esport, perquè és un vestit molt elaborat, personalitzat per cada patinadora, perquè cada patinadora té un cos i si una té els cos... Moltes víctimes no poden fer una vida normal perquè estan perseguides pels seus agressors. La seva vida corre perill. Són supervivents de suposades xarxes molt violentes encara actives. Potser s'ha tirat per la finestra. Però no pensava que podia fer-li alguna cosa al Leo. Pensava més en ell. I quan vaig arribar a l'hotel... Si llama un tuca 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 l'ho inventado io per poder-te dire... ¿Qué tal estoy? Jo, que sóc un home trans, li he donat moltes voltes. Sóc un home a partir del moment que m'anuncio com a home. Sí! Que dic, ei, jo vull ser un home, digueu Mateo i tracteu-me el masculí. Sí! El jurat, format per les professionals Elisa Bogaleiro, Rosa Montes i Olga Fible, han decidit que, per ser un retrat reflexiu i metafòric, del que les dones segueixen vivint i que se les seguirà considerant el sexe dèbil encara que sempre hagin de demostrar la seva valia incansablement, el Premi Zoom a Igualtat de Gènere és per... Selecció F de clandestines a campeones de Radio Televisió Espanyola. Muy normales, machirulo, machonga, vete a lavar, vete a fregar... Començant amb la selecció clandestina de futbol dels anys 70 i arribant fins a la victòria de l'últim Mundial, aquest documental explica les lluites i obstacles que han viscut el futbol femení els últims 50 anys. Recull el premi, que és la subdirectora. És que havien d'haver pujat després, és que ens hem passat, ens hem colat, ara no passa res. Vinga, va. I recull el premi la subdirectora de Radio Televisió Espanyola a Catalunya, Anna Kerr, la redactora Alicia Manzanares i la realitzadora Alba Ruiz. Al llarg de la seva història, les futbolistes han reclamat més professionalitat tant als seleccionadors com en les seves condicions esportives per poder ser les millors. Han estat problemes cíclics que s'han repetit en diferents dècades fins a la victòria del Mundial, on les jugadores van aconseguir una projecció que van aprofitar per cridar al món les transformacions que porten dècades demanant. Ens ho expliquen en primera persona futbolistes de la selecció de diferents etapes com Inma Castañón, Marc Prieto, Natalia Pablos, Vero Boquete o Ivana Andrés. Enhorabona! Muchísimas gracias. Bueno, no sabéis la alegría que nos da recibir este premio. Sobre todo porque pensamos que va a servir para visibilizar la lucha de muchas mujeres que hace nada menos que 50 años pues eran constantemente insultadas, vejadas por jugar al fútbol. Mujeres que tenían que mentir en sus trabajos para poder pedir días libres con los que asistir a estos partidos. Mujeres que se enfrentaban a sus familias, que no veían bien el hecho de que se dedicasen a esto y que luego han servido un poco de empuje para el resto de generaciones, el resto de futbolistas, Mar Prieto, Vero Boquete, mujeres que se han enfrentado a entrenadores, seleccionadores, para intentar conseguir un fútbol mejor. Y yo creo que gracias a esta lucha se ha conseguido que ahora estemos donde estamos y que haya futbolistas como Aitana Bonmatí que bueno, pues, recogen globos de oro. Bueno, yo escuchando a Ali, a mi compi, no podía parar de acordarme de otra cosa que nos contaban nuestras más veteranas de los 70, que ellas se acordaban mucho de las que ni siquiera pudieron llegar a salir. Entonces, creo que debemos remarcar que ellas se acuerdan de ellas, que las invisibles y las que su situación personal no les permite ir más adelante o ir a la lucha también están, porque están en las historias que nos cuentan las que sí llegaron. Así que por ellas también pues es este premio. Voy a agradecer al equipo.
Y agradecemos también al resto del equipo que estuvo con nosotras, a los cámaras Óscar Nieto e Irene y sobre todo al archivo de Televisión Española, que hemos encontrado oro escarbando ahí dentro. Gracias. Moltíssimes gràcies i enhorabona. Moltes gràcies. Molt ràpid, quan diuen el guanyador és, surt un vídeo. I després que surti el vídeo diuen recull tal i pugen, perquè ara se'ns ha solapat la música amb el vídeo. Però no passa res, això és casolar com l'escudella, ho arreglem així i ja està, d'acord? Bé, ara us he de dir una cosa que em ve molt de gust fer una cosa i és fer un massatge a un amic, perquè també hi ha un premi d'honor i és un tio... És que clar, és que tu dius Santi Millán i què? Ja està, no? Ja podríem deixar-ho aquí, eh? Però, jo també t'estimo. Però, home, el Santi és un tio amb una trajectòria brutal. Està bé que avui també pugui, perquè com que ell ho fa tan fàcil tot i parla tan fàcil, a vegades parla irònicament però diu coses serioses, té aquesta virtut, i segurament, jo li vaig dir, hosti, Santi, ens veurem a Igualada. M'ha dit, ja, tio, però em dóna el Premi d'Honor, sembla que em vulguin matar ja. No? I dius, i no és això, perquè el Premi d'Honor serveix per moltes coses. Per tant, avui és un luxe tenir el Santi aquí, evidentment, i demanem la presència a l'escenari de la directora i el director del Festival Zoom, l'Anna Cervera i en Jordi Comelles, que li acabaran de fer el massatge a ells. Endavant, sisplau. Com que ha fet quatre coses en Santi, no? Se li havia de reconèixer, no?, una mica, entenc. Però abans, però, Llucià, sí, volia agrair, perquè ens surt, unes gràcies gegants, sí, a tu per acceptar, ui, de fer aquesta gala, la banda, al jurat, a tots els jurats, a totes les categories, totalment, que dediquen el seu temps a mirar-s'ho, a valorar-ho, a reunir-s'ho, a deliberar, a tot l'equip tècnic que fa possible aquesta gala, aquests premis, la gent de l'Ateneu, els tècnics també del teatre i tot l'equip que tenim organitzatiu meravellós, que m'agradaria dedicar-li un aplaudiment per tots ells. Totalment, que hi ha moltíssima gent darrere, sí senyora. Som poquets, però fem molta feina i la il·lusió és que estiguem tots aquí, veure aquest teatre ple de la indústria representativa. Perdona, i també de la gent d'Igualada, que m'ho he oblidat, que sí que hi ha tot el sector, però també hi ha hagut molta gent d'Igualada que han vingut també, segona graderia i tercera. Per tant, també moltes gràcies a tots els igualadins i igualadines. Sí, senyor. Em toca, ja? Toca. Com vulguis. Moment màgic d'obrir el sobre. Per desvetllar una cosa que no sabem, oi? No, clar, no, no. Premi d'Honor Santi Millán. Qui serà, hòstia? La sorpresa. Bé, Premi d'Honor Santi Millán. Per la seva aportació al món audiovisual de l'entreteniment, per ser polifacètic i democratitzar l'humor, lluir-se en la interpretació i la conducció de programes de màxima audiència de manera propera i intel·ligent, per una llarga trajectòria que li dona un bagatge per seguir triomfant en tots els reptes que li ofereix el futur. S'està tapant així, veig el Santi que s'estapa, que li fa molta vergonya, però mira, veurem un vídeo i veurem la teva... Amb el vídeo sí que t'entrarà vergonya, tio, ja veuràs, veiem-lo. Ja veuràs, ja. Muchas gracias, gracias. Veo que esta noche hay un público con criterio, ¿sí? Como dice su madre, mejor aquí que en la calle suelto. Santi Millán, adelante, por favor. ¿Qué pasa, Millán? ¿Qué pasa, tío? ¡Hombre! Hoy te has puesto tus mejores galas, ¿eh? ¡Santi! ¡Por fin! ¿Cómo estás? Bien, bien. Bien, ¿y tú qué tal? Bien, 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 gracias. Esperándote. Sí, sí, lo sé. Siento el retraso, Jennifer. Bueno, tú no sabes las ganas que tenía de estar contigo, ¿eh? Sí, por fin estamos juntos. Sí. Oye, Jennifer, una pregunta. Las últimas veces que te he llamado, descolgabas, pero no hablabas. ¿Qué te pasa cuando te llamo? No. Me quedo sin voz, no. És que estàs fent soroll allà al darrere, nen. Perdona, és que... Un coset. Hola, què tal? Perdona. Tu ves com entra, que entra així. Estamos al grotxo, Marc. Estamos al grotxo, Marc. Ve a ser un Wall Street, però del pollastre. Home, m'imagino allò... Compra, vende, vende. Compra-me la polla esa, compra-me la... Compra'm la què? La polla. Ah, que és un tipus de gallina, clar. La gallina petita, i després hi ha també les que són petites en si. Tinc les mans
una notícia, aixecament de programa. No la vols? Sí. És, tu ets el director? Sí. O com a mínim això ho posa, els títols de crèdit? Pone, direcció, André Buenafuente. Dius, per què ho posa? Per algú deu, deu, deu. És un tio odiós, eh? Jo ja està amb la meva dona i el Rafael amb la seva nòvia. I què fareu? Llogareu un preu o què fareu? No, no, dona, no. Mira, nosaltres havíem... Nosaltres havíem pensat que si a vosaltres... No... Hem estat pensant d'estar. Bé, no, que una de vosaltres fes de la meva dona i l'altra de la nòvia del Rafael. Sí, home, que queda, queda, xatxa panxita, no? ¿Quién dijo miedo a volar? Això és de puta mare, eh? Sí, sí, ja ho sé que és de puta mare, però si pot esperar un moment. Sí, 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 sí. Sisplau. No, a mi no em fa por volar. A vostè no li fa por volar, no? No, tio, perquè jo tinc tot pensat, tio. Doncs que no surti volant pel balcó. Trobo que també aquesta naturalitat, doncs ja treu moltes coses. Per exemple, ja no et ve de gust anar a fer una copa. Ja ho tens tot, no?, una miqueta. Sí, no està molt bé perquè, dius, quan acabes de sopar ja tanques portes i venga. Sí, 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 sí. Escolta, Milan, la cosa no s'acaba aquí. Rebem a Santi Milan. Còmic, actor, presentador, des dels temps en què formava part dels programes del Buenafuente com el Paco i de la família de les Tresines, Santi Millán és una de les cares més conegudes del teatre, de la televisió i del cinema, presentant programes com ara Got Talent, apareixent a sèries com Siete Vides o Benvinguts a la Família, per exemple. Santi, una cosa, espera, aquí pel micròfon perquè et sentim. Digue-me. Que ara el vèiem, hòstia, la veritat és que encara està més guapo ara el punyatero, fot ràbia. T'ho agraeixo. Val, però agraeixo. Una pregunta, tu podries... Hòstia, quan has dit anem a veure un vídeo m'ha acollonit, eh? No, a veure quin vídeo... Et podria haver tret coses lletges, Santi. No, i tant. Però tu podries anar així? Jo podria anar així si em rapés. Sí. No, però la veritat és que, vull dir, si jo em deixo el cabell llarg i barba i tot això és perquè tot el que tapa m'afavoreix. Val. Vull dir, anar pelat... Sí, però t'afavoreix molt, eh, malparit. Anar pelat no és el meu fort. Tinc nas gran, orelles grans, el cap una mica botrut. Molt vull bé. Dir, no... És com lo de vestir. Vestir sí, llueix quina, molt quina elegància, per favor. Estic molt content que tinguis avui, evidentment, aquesta presència i aquests minuts aquí. Vés allà i digues alguna cosa, va. A la teva... Baix de ballar, no? Però ballar, un moment, podem improvisar-ho? Això no estava, eh? Pensar prop, era? Santi Millán! Gràcies! Què tal? Bé, gràcies. Honorat de rebre el Premi d'Honor, perquè és el que és. Jo sempre he dit que el que millor se'm dona és aparentar coses que no sé fer. Bàsicament, i això és una prova directa, no? Sí, no he sigut... Bueno, de fet, segurament si us preguntés a vosaltres a què em dedico, doncs cadascú diria una cosa diferent. Un diria presentador, l'altre diria actor, l'altre còmic, l'altre ciclista geriàtric... vull dir que segurament hi ha opinions per tot. No volia parlar de dates, perquè això implica, doncs, això, que... Però, bueno, quan et donen un premi honorífic, ja, no. Sí, és una mica quan tens més passat que futur, no? És de trajectòria, no? És com si a unes Olimpiades a tir olímpic donessin la medalla d'or i després una medalla a la trajectòria. Diu, no vas donar el blanc, però la trajectòria de la bala va ser molt maca. Aquest premi és per tu. I jo agraït, perquè també m'ha fet reflexionar de dir, hòstia, tens una edat, cabron, ja portes temps. Perquè si en alguna professió el passat no té cap mena de... és en aquesta. Vull dir, el que vas fer no importa, cada dia és començar de zero. I jo és la sensació que tinc de que estic començant, així que us ho agraeixo. Podria haver fet més petit, també, que no hagués passat res. I de veritat, no, en sèrio, estic molt, molt, molt honorat. Sóc en Santi Millán, ho dic per si hi ha alguna persona que amb tanta roba no em reconeix. perquè també us dic que la meva feina més popular no sortia amb gaire roba. Gràcies. Gràcies, Santi. Gràcies. Espera, no marxis. Perquè sé que hi ha... És que tu... Coneixes gent a tot arreu, oi? A molts llocs. Sí, sí, aquí a Igualada coneixes algú? Et sona algú? Sí, tinc una cosina segona. T'esperaries alguna sorpresa d'algú ara aquí?
Home... Està bé la cosina segona per arribar aquí, vull dir... Sí, vull dir que... És jove. Sí, és que ja tenia... Bueno, és una mica més gran que jo, però està en forma. Val. Doncs no sé per on entrarà, però per on entra? Per aquí. On? Pel pati de butaques. Ah, oh, molt bé! 34 anys més tard. Hola, mi amor. Hola. Perdó, no és la cosina. No és cosina. No. Ens explica, home. Pues me llamaron y dije, pero ¿cómo no voy a venir? Dice que le entregarías un ramo de flores de Quitán. I tant. Me traes unes flores a mi? De verdad? Hasta aquí has venido para darme unas flores? Fa 34 anys que ens vam conèixer. Veus, aquesta és la putada, que et van dient dates i jo no, t'ho juro que no soc conscient, tia. Nos hacemos mayores. Si te dan un premio así, te estás haciendo mayor. Bueno, te haces mayor siempre. Todo el rato. Pero quiero decirte, esto es una constatación de ello. De fet, una de les noies de l'organització m'ha dit, hosti, jo et vaig veure... Espera, és que no... Espera, aquí, micro. Et vaig veure a la pèl. Diu, ah, sí? Diu, sí, a més me'n recordo perquè em vas tocar la panxa, estava embarassada. Diu, hòstia, no fotis. Diu, quina edat té el teu fill? 22 anys. Vinga, gràcies. Molt bé. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ens veiem. Gràcies. Que vagi molt bé. Bon vespre. Gràcies, Anna. Ja, guapo. Molt bé. I del Santi, de fer i de donar un premi d'honor a un amic, a una amiga, que avui també fa molta il·lusió i perquè, a més, ha tingut una trajectòria, jo diria que ha marcat una època en els mitjans de comunicació, però no per això, i ho parlàvem abans, ja ha acabat. És a dir, la Mònica Terribas no s'ha jubilat, té més guerra que molts dels que estem aquí, que jo crec que té més corda. Per tant, avui també és un luxe avui tenir-la aquí i demano per lliurar-li aquest premi d'honor. És que avui estic molt content de donar-li al Santi i a la Mònica. Doncs demano la presència de l'alcalde d'Igualada i vicepresident quart de la Diputació de Barcelona, el Marc Castells. Endavant, Marc. És un luxe el que faràs, eh? És un luxe, però pensa, l'he dit abans a la Mònica, sí. Ella s'ha honorat i ens ha flagel·lat, els polítics. I... Amb aquelles preguntes que sempre el per què famós, eh? Jo les vaig passar molt putes una vegada aquí, amb el núvol taronja que hi havia aquí sí a la Conca d'Òdena, em va fer una entrevista que vaig suar sang. Amb els perquès. Va anar molt bé, eh? Va acabar bé. Ha estat molt bé. Va anar molt bé, eh? Només ho saps tu, el que va passar. Tinc un problema, que és que tinc un sobre amb una cosa que haig de dir, no porto les ulleres. Per tant, ho diré a pèl. Vinga. Escolteu. El Premi d'Honor del Zoom d'Igualada és per una periodista d'una gran trajectòria professional, en dono fe, que a més té una gran capacitat comunicativa, i es diu Mònica Terribas, i la veureu en aquest vídeo. Segur que us sona. La Mònica Terribas encara, i la televisió és història. Jo he fet història a la televisió, clarament. Jo vaig anar de concursant a Vostè Jutge el 23 d'abril del 1987. És Mònica Terribas, de Barcelona. Té 19 anys i és estudiant de Ciències de la Informació. Vaig conèixer el Puyal aleshores, i aleshores després ens va contactar per formar part del seu equip de redacció, i allà vaig entrar. I no una persona. Però com I la segona, deixa'm acabar un moment. Vaig començar substituint el Charlie Diego presentant la Loto 649. Llavors, què podia anar malament? Doncs em vaig equivocar aquell dia ja. Haver ajudat a passar un mes de juliol ben ple i ben divertit amb aquests números de la Loto 649 d'avui. I ara què em fareu? Passar-me totes les cagades que he fet a la vida? No, hi falten partits que han presentat. Del tema, lógicamente, de la sí, actualidad. Sí, porque siempre que hablamos de los medios de comunicación, últimamente hablamos de cuánto cuestan, claro. Y nunca hablamos de la función social que hacen. Y creo que tenemos que cambiar ese chip porque estamos olvidando que los medios de comunicación, esta entrevista, tiene la voluntad de que la gente sepa más hoy de medios de comunicación, mañana de política, mañana pasado de economía, ¿no? Y esa es la función social que cumplimos. Entonces... Pero ser insubornable es la condición por la cual la gente ha de estar tranquil·la, però vostè té un govern que avui ha pres possessió del càrrec que no ha triat vostè, que és un pacte previ entre Artur Mas i Oriol Junqueras, o entre Convergència i Esquerra. Està tranquil amb tots els perfils que ha conegut? Sí. Programes favorits que tinguessis, Mònica, tu, abans de treballar i abans d'estar al capdavant del matí? Jo molts, a part d'escoltar el matí, evidentment, amb el Josep i després amb l'Antoni. El Pas de Gansa, per mi, és el programa que dispara un munt de creativitat, que després es trasllada
amb tots els programes del Miquel a la televisió. Sense ell no s'entendria tot l'humor que hem conegut posteriori. Buenafuente, Escola Buenafuente, Escola Minoria, etc. El Miquel amb el Persones Humanes i el Pastegant se va trencar tots els motllos, no? I això hi ha molta gent de les generacions més joves que estaria bé que algun dia ho recuperessin per veure com es creuaven les línies en aquell moment. Això fa que en un moment determinat cliquem en un dels buscadors i surti la informació que necessitem. Okay. Això ens resta el procés de fer de sedàs, de que el cervell faci la criba i arribi a la informació d'una manera més contextualitzada i més global. Hi ha un empobriment en l'accés a la informació, que seria la manca d'accés al coneixement més global? Perquè nosaltres estem encaixats dins de l'espai espanyol de comunicació i aleshores tot és molt més limitat, no? Perquè tot costa més d'avançar, no? Tu em preguntis sobre això que m'excito i... Però tu m'has dit que podia preguntar el que volgués. Per tant, vull dir que t'arrisca't. Per tant, que pugi la Mònica Terribas, sisplau. Com hem vist, la Mònica Terribas va començar a la televisió com a concursant, després ha treballat a programes tan recordats com La vida en un xip, Persones humanes o Un tomb per la vida. Del 2002 al 2008 va dirigir el programa d'entrevistes La nit al dia i els següents quatre va ser directora de Televisió de Catalunya. També l'hem pogut escoltar molts anys, del 2013 al 2020, cada dia al Matí de Catalunya Ràdio. Ha rebut molts premis, entre ells el Premi Nacional de Periodisme que atorga la Generalitat de Catalunya. Ei, has sentit, Mònica, al final o no? L'he sentit. Estàs a punt de no pujar, quan he vist una part del vídeo, la veritat. Però després del Santi és molt difícil. Que li hagin donat el Santi Millán el mateix any que a mi em tranquil·litza. Perquè això dels Premis d'Honor sempre fa molt d'impacte. Però és veritat que t'obliga a mirar enrere i això és molt positiu, perquè t'obliga a repassar allò que has fet i quants errors has comès i qui t'ha ajudat a arribar fins on estàs, no? I venint cap aquí pensava que, de fet, és un honor haver tingut la possibilitat d'aprendre entrevistant, no? Perquè és una eina meravellosa per alimentar el cervell. I poder-ho fer a persones conegudes, algunes en surten, inevitablement, però sobretot a persones desconegudes. I arribar a tenir aquest Zoom d'honor estan encara amb ganes d'aprendre de persones anònimes que expliquen històries que necessitem que la societat conegui, doncs és una sort. No sé quan llarga o curta serà la trajectòria, perquè no podem dir mai, no?, quan serà i què aconseguiràs fer, però reconeixements com aquests fan que pensis que has encertat en l'ofici d'aprendre a través dels altres i de donar servei a la societat, que falta ens fa, perquè abans ho comentàvem amb els companys de TV3, amb un triangle Putin-Netanyahu-Trump, tota la feina que puguem acumular tots els periodistes mitjans del món per intentar donar sentit al que no en té serà absolutament imprescindible. Per tant, moltíssimes gràcies per l'energia que em dona ser avui aquí a Igualada amb tots vosaltres i rebre aquest reconeixement. Gràcies. Mònica, no marxis perquè ara no entrarà ningú per al passadí central amb un ram de flors, però hi havia un ram i m'han dit, i els he demanat que te'l volia demanar donar jo, perquè em feia molta il·lusió, perquè volia dir, per rematar-ho, que la Mònica és una gran periodista i amb una trajectòria brutal, però també és una persona meravellosa i que, a més, és molt bona amiga dels seus amics i que, quan van perdre un amic comú, com el Jaume Esquius, un gran guionista, i que tots dos l'estimaven molt i que jo vaig passar una època molt fotuda, la primera persona que hi va ser la Mònica Terribas. Per tant, t'ho volia agrair una vegada més, Mònica, i fer-te entrega jo personalment d'això, d'acord? Moltes gràcies. Gràcies. Bé, no sé quina hora és, estem anant bé de ritme, us esteu avorrint molt o com va això? Hòstia, no dieu res, mala senyal, eh? Doncs no, callo i sí que tenim ara, perquè m'he portat la banda, doncs anem a lluir la banda. De Serial Medler, som-hi!
in a bottle. Message in a bottle. In 52, lying awake and kind of turning in on you. It was a young, it didn't stop you come to me. Oh, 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 they took the credit for your second symphony. They written by machine and no technology. And now I understand the promise that you see. Oh, oh, oh. You send me an SOS. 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 Un aplaudiment, per favor. Que bons! I quina veu, la Natalie. Bravo, Natalie. Bé, seguim, va, que queden encara uns quants premis, una mica de rock and roll, mai més ben dit. I ara, un premi que ens toca molt de prova, evidentment, perquè és el de la DEO Catalunya, que és el millor format en català. Un reconeixement als programes que a través de la nostra llengua doncs, han aconseguit captivar-nos i demanaré que per lliurar aquest premi ens acompanyi l'Enric Ferrer, que és el vocal del Consell Regulador de la DEO Catalunya. Endavant, Enric! Jo la meva, tu tranquil. Fes. Bona tarda. I bona hora. Bé, i els seleccionats, el millor format en català són... No és el menjar. Això són variacions molt petites. Perquè saps què? Menjo xocolata. Però no passa res. Cada dia una presa. Però veus... La gent està acabant, s'estan passejant a mirar el que han fet els altres. Estic nerviosa. O sigui, estic molt nerviosa, no sé què decidiran. Hola, Jaume, com vas?
Lluitant fins al final. Clar que sí. Els bolets generen una relació vital amb, amb els ecosistemes on creixen. Realment, com que hem dit que els bolets no podien obtenir la seva energia del sol, doncs tenen dues estratègies, bàsicament, una de les quals... Alegria. És festa major. Alegria. Última turra de la temporada i en aquest programa ens havien promès Make Catalunya Great Again. I per això avui toca donar un fort aplaudiment a les campotades que entri l'Ona, la Núria i la Joana, sisplau. Algú ha de seure allà. Allà. Sí. Lluís, Quim, heu notat que jugàveu a casa, estàveu còmodes? Sí. Primera posició. Sí, contents. Sí. A vegades jugar a casa va en contra. Avui no. Hi ha un moment que semblava que anava, podia anar en contra, però ens va bé, ens va bé. Com us organitzeu vosaltres? Perquè veig que pues, està bastant relacionat. Tinc a menjar amb coses de productes de neteja, lleixiu... Cuineu molt vosaltres, aquí? Bueno, sí, no sé per què sempre coincidim fent el menjar. Hola, sóc l'home del temps. Però no dels que agafen un mapa, li pinten un núvol i s'inventen que demà plourà. Jo sóc l'home del temps cronològic. I la meva... A la Manresa del 1923, amb una important presència de l'espiritisme, es va produir un dels crims més misteriosos de Catalunya. Aquesta història va passar aquí. Molt bé. I doncs... Després del recompte de 1.677 vots per les xarxes socials, el guanyador del Premi Dio Catalunya al millor format en català és per Històries de primària. Trescat, insistiu. Això són variacions molt petites. Perquè saps què? L'hem vist a tu l'altre. Però no passa res. T'ha de dir una presa. Però bé, doncs... I recullen el premi per part de Trescat, el director del programa, Pol Izquierdo, i el productor executiu d'Incís Films, Guillem Querol. Històries de la primària és una sèrie que s'ha fet només a partir del material gravat a dins de consultes, de 15 consultes de centres d'atenció primària i alguns domicilis de pacients. També hi apareixen una cinquantena de professionals de la primària, dels quals un 95% són dones. El documental, però, dona veu als pacients. El muntatge ràpid vol mostrar el ritme diari de la jornada laboral dels professionals de la primària, metgesses i infermeres que veuen 30 pacients al dia, que tenen un màxim de 12 minuts per pacient, però que molt sovint se salten aquest temps límit per poder atendre amb millor els seus pacients. Tot això es veu a Històries de la primària. Bona nit, moltíssimes gràcies. La veritat és que ha sigut una sorpresa molt agradable. Està nominat al costat de productes televisius tan potents i de tantíssima qualitat. Bé, amb Històries de la primària no deixa de ser un homenatge a la sanitat pública d'aquest país. Nosaltres ens hem fixat en una part molt concreta d'aquesta sanitat pública, que potser en alguns moments és la part més oblidada, que és la primària. Però per moltíssima gent, per moltíssims catalans, és probablement la part de la sanitat pública més necessària, perquè és la que desenvolupa una capacitat d'escolta i una capacitat d'acompanyament més gran. I res, moltíssimes gràcies per tot, bona nit. Gràcies, gràcies sobretot a TV3. No em voldria deixar, evidentment, tot l'equip. La televisió és una feina d'equip, sense equip no hi ha bona televisió. Incís, i la gent de TV3, el Cristian, la Núria Castejón, a tots, gràcies. Gràcies. Gràcies, primer de tot, a l'equip d'Endel Zoom, que per segon any consecutiu ens han seleccionat. I també gràcies a tots els que ens han votat, perquè a jutjar pels missatges que ens arribaven a les xarxes socials, WhatsApps, mails, molta gent de la sanitat primària que ens han votat, que són els que ens enviaven missatges que ens estaven votant. Per tant, gràcies a ells. Tercer, evidentment, com deia el Pol, gràcies a Televisió d'Hem de Catalunya, a TV3, per apostar en un format complicat, difícil, i per situar-lo en prime time, per fer televisió pública i per fer televisió de qualitat. I, evidentment, com deia el Pol, gràcies a tot l'equip d'Incís Films, que estan aquí d'endavant, el Víctor, l'Eva, la Manuela, l'Adrià, l'Analgina, tothom que està aquí. Gràcies, perquè a cada projecte que fem s'hi deixen la pell,
Gràcies per vincular-vos en aquest projecte, per fer possible això, per aquest premi per vosaltres. Enhorabona! Bravo, amics! Molt bé! Bé, seguim i ara és un moment de parlar d'un dels pilars fonamentals de qualsevol societat, que és la informació. És el premi al millor programa informatiu, que reconeix aquells formats que no només ens informen, sinó que també ens ajuden a entendre el món i, sobretot, una cosa superimportant, que és que ens facin pensar una mica. Per tant, demano que entri un igualadí il·lustre. Jo no sabia que el Joan Maria Morros era d'Igualada, per favor. El Joan Maria Morros, president del Col·legi de Periodistes de Catalunya, i l'actriu Èlia Corral. Endavant. Que, perdó, si una cosa teniu els d'Igualada és que us agrada molt fer-ho, guisar-ho tot entre vosaltres. Perquè fins i tot el premi, que són molt bonics, tot i que el Santi digui que és massa gros, s'ha fet a Igualada, també. Per tant, queda tot aquí. Endavant. I et diré que, a més, tots dos, ara estàvem parlant aquí fora, sí, i tenim records d'estar aquí dalt. Aquí dalt, fent els Pastorets. Jo no. Jo presentant actes. Tu presentant actes. I tu, Elia, fent els Pastorets? No, bé, tu, tampoc. Clar, tu has fet mil coses, clar. Sí. Molt bé. Doncs endavant, endavant. Els seleccionats al premi al millor programa informatiu són... La part aprofitable de Sau a Susqueda. Llavors, el que aconseguim és mantenir una qualitat òptima per seguir amb la seva gestió de l'aigua. Quan em va tocar el torn, se'm va asseure al costat. Em va abraçar. Negarle las ayudas a una mujer que ha sufrido el golpe más duro que está relacionado con la violencia de género, a mí me parece que es una deficiencia que se lo tienen que hacer ver. Yo tenía mono en ese momento y dije, de ninguna manera me ingreso, y me marché de casa. Elegí las drogas y la adicción frente a mi propia familia. Me convertí en un sin techo. Regresé. How do you know that the guy that's coming into your place, how do you know if he's just some migrant that's looking for a better life versus... El jurat concedeix una menció especial a Sense ficció, La fugida, de 3CAT amb el periòdico Yotocar, a la seva capacitat de dimensionar la gravetat dels abusos dins de l'entorn dels jesuïtes i de donar veu a testimonis directes que han pogut expressar el seu dolor. Una obra que commou i et fa compartir el terror de les víctimes. I ara passem al premi per la valentia de tractar un tema difícil que ens obliga a mirar allò que fa mal, la seva capacitat d'enfrontar la complexitat de trobar i donar veu a testimonis i de resoldre amb animació a la dificultat per recrear situacions extremadament dures i complexes, el Premi Zoom al millor programa d'informatius és per Sense ficció, allà on fa més mal, de 3CAT. Les ajudes a una mujer que ha sufrido el golpe más duro que está relacionado con la violencia de género, a mí me parece que es una deficiencia que se lo tienen que hacer ver. I recull el premi la directora del Sense ficció del 3CAT, Montse Armengou, els codirectors Laia Mestre i Ricard Belis i la productora del documental Roser Gispert. Sense ficció, allà on fa més mal, a través del testimoni estremidor de quatre mares, aquest documental ens explica de primera mà què és la violència vicària. Aquestes mares han perdut els fills a mans dels pares, que tenien l'únic objectiu de fer el màxim de mal possible, el pitjor mal possible, o han convertit els fills en una peça per a la seva venjança. Tot plegat en un context en què les institucions i la justícia no sempre responen com ho haurien de fer. Aquest documental l'han dirigit Laia Mestre i Ricard Belis. Moltes gràcies a tots. Voldríem dedicar aquest premi a la mare del Leo, a l'Eitzir,
a la Paloma i a la Maria, que són les dones que ens van donar el seu cru testimoni en aquest documental i que ens van ensenyar que moltes vegades creus que ja no tens energia, que ja no pots ni continuar visquent, però ens van ensenyar que, malgrat això, elles s'han aixecat i han continuat lluitant per totes les dones perquè ningú hagi de passar mai més pel que elles han passat. Gràcies. Estem, evidentment, molt honorats de tenir aquest premi, ens els hagueu otorgat, però haig de dir que el premi més gran és poder-me pogut dedicar a aquesta professió, als documentals, perquè et permeten denunciar les coses de la societat que no funcionen, de les injustícies, donar veu als que a vegades no la tenen i intentar, en la mesura que es pugui, reparar. Recordar també que aquesta... Bueno, i la sort de poder treballar en una empresa que ha apostat pel documental, que el programa Prime Time, en el programa Sense Ficció que dirigeix la Montse, i que estem tots molt orgullosos de poder-hi participar. Recordar que és una feina d'equip, i tenim la Roser, que la vam fer suar amb la producció, buscant naus industrials per fer els rodatges i altres coses, i sobretot també voldria recordar el Marc Martínez Serrado, que ha sigut el director de fotografia, i una persona que no està aquí, però que té una part molt important en la factura final del documental, que és la Clàudia Barberà, l'animadora que ha fet les il·lustracions. Gràcies a tots. Doncs, com a directora Sense Ficció, que en aquesta categoria tinguem un premi i una menció, doncs què us puc dir? Sí, sí que podem dir una cosa. Podem dir que ens poden parlar de fatiga informativa, ens poden dir que de vegades els temes són durs, però aquests dos documentals, La fugida i Allà on fa més mal, demostra que el públic és empàtic amb el patiment de l'altre. Com deia abans la Mònica, amb el món que se'ns presenta necessitem documentals com aquests. I necessitem un canal, una televisió pública i nacional com és 3CAT, que ens deixa fer aquest tipus de feina. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies i enhorabona. Va, doncs, seguim. El Premi Millor Format d'Esports, un premi que reconeix doncs, la passió, evidentment, perquè relacionat a l'esport sempre hi ha la passió, l'emoció i l'espectacle que ens ofereixen els esports. I lliura el premi, pensareu, un esportista. Doncs sí, també, perquè és el Mateo Vergara. Endavant, Mateo, passa un moment. Un aplaudiment pel Mateo, per favor. Ell... Escolta, Mateo. Muy buenas noches. Tu ets animador de públic, has animat... vaja, ara, sense anar més lluny, al Zenit i ets tu, per exemple. Sí. Però també el Got Talent, les cues de Got Talent. Sí, dona'm les coles. Sí, sí. Jo animava les coles. És un xiste tonto, entenc. No. Val. No és fàcil. Val, en qualsevol cas. Passem. Dime. Però dona'm dos tips o tres per animar fàcilment a un públic. Mira. Perquè ara mateix, abans he fet una pregunta. Ei, què, esteu bé? No sé què. Hi ha hagut uns grills aquí, hòstia. A veure, esteu bé o no? Sí! Y eso acolloneix un presentador de dir, això estan en com el cul, saps? Lucía, sí. ¿Puedo hacerte un ejemplo con ellos? Digues, va. Por favor, enrollaros. Es muy fácil, que no tenemos tiempo que perder. Actitud, el motor de la vida. Sí. Actitud. Entenc. Ahora voy a hacer yo, salvando todas las distancias. Sí. Yo soy el presentador de esta gala. Yo ahora presento y vosotros no movís ni una pestaña, ni aplaudís nada, ni hacéis nada. ¿Vale? Muy buenas noches, bienvenidos a la 22ª gala de Premis Zoom. Esto no es actitud televisiva. Esto es lo que no buscamos en la tele. Ajá. Ahora dadlo todo como si no hubiera un mañana. ¡Molt bona nit, benvinguts! Muy buenas noches. ¿Cómo estáis? Bienvenidos a la 22ª gala de Premis Zoom. Ya está, niño. Va. Es todo en la vida, hagas lo que hagas, actitud. Molt bé. Pots continuar tu, si vols? No. En qualsevol cas, val. Jo continuo amb la meva feina. Va, perfecte. I els seleccionats al Premi a Millor Format d'Esports són... No sé, president del Barça, sens dubte, era donar un pas més endavant i tenir un reconeixement diferent. I una manera de compensar o les males imatges o una manera d'acompanyar. Només començar... Ja vaig veure que, diguéssim, no anava malament perquè et pot passar això i que et vagi bé, no? Però com un ambient que deies, ostres, no estem a dintre de la coreografia,
Jo el record que més se'm queda com a infant són les places de sorra. Jugar a pilota a una plaça de sorra. I ara passo per una plaça de ciment on posa prohibit jugar a pilota. 1.500 euros de multa. Entran en el campo, pero son diferentes. No son jugadores comunes. Es más, son mujeres. El amor por el fútbol, por lo visto, no hace distinción de sexo. Milers i milers de neoyorquins practiquen l'esport diàriament. Jo volia anar allí a jugar contra els millors, a jugar a la Meca del grup. Jo volia anar allí a recórrer la ciutat, a recórrer els seus carrers. El jurat ha decidit que per recordar-nos de manera emocional la lluita oblidada de moltes dones per poder assolir la normalitat i la igualtat en l'àmbit del futbol professional, el premi és per... And the Zooms goes to... Entran en el campo, pero son diferentes. No son jugadores comunes. F de clandestinas a campeonas de Radio Televisión Española. Esto no hace distinción de sexo. I recull el premi la subdirectora de Radio Televisión Española a Catalunya, Anna Clair, la redactora Alicia Manzanares i la realizadora Alba Ruiz. Endavant! Enhorabona! Segon premi de la nit per aquest documental després del de A la igualtat de gènere. El documental Selecció F de clandestines a campiones ho explica tot amb arxius inèdits que ens ajudaran a entendre l'evolució del futbol femení durant els darrers 50 anys. Com dèiem abans, les reclamacions de més professionalitat s'han repetit al llarg de les dècades i aquest documental hi ha testimonis de jugadores, de diferents jugadores, que expliquen en primera persona la seva experiència, jugadores de la selecció en diferents etapes, com Inma Castañón, Mar Prieto, Vero Boquete, Ivana Andrés o Natalia Pablos. Y a seguir con la actitud. A ver qué nos inventamos ahora, Ali. Muchísimas gracias. No nos esperábamos... El doblete no nos lo esperábamos. Pero vamos a aprovechar para agradecer a los que se nos olvidaron antes, a nuestro formato en portada, sí. Por supuesto, que nos da la oportunidad de hacer trabajos así. Es más, nos impulsa ello. También es importante destacar a Rafael Muga. Fue un hombre que impulsó desde el principio el fútbol femenino, creó la primera, bueno, pues la primera selección, digamos, clandestina, así las llamaban, creó la primera revista centrada en el fútbol femenino y él fue uno de los impulsores. Queremos dar las gracias también a Televisión Española por permitirnos y a nuestro programa en portada hacer este tipo de formatos que cuesta, parece que no, pero es cierto que los documentales muchas veces cuesta sacarlos adelante y bueno, pues agradecidas al máximo. Antes he dicho que Aitana Bonmatí recogía globos de oro, no, balones de oro. Así que aprovechando esta segunda oportunidad, rectificamos. Así que bueno, pues muchísimas gracias de nuevo por este premio y encantadas de estar aquí de nuevo. Gracias por todo. Gracias. Moltes gràcies. Ara sí, la segona vegada aprofito. Pots parlar, un moment, i tant, no? Seré breu, eh? No, i tant. En nom de Ràdio Televisió Espanyola, moltíssimes gràcies. Són dos premis. I el que volia dir és que si abans parlàvem de que les televisions públiques hem de fer un servei social, és evidentíssim que també hem de fer una aposta per l'esport i que Ràdio Televisió Espanyola ho tenim claríssim. Tenim el canal Teledeporte i una gran aposta també per l'esport femení. Enhorabona. Seguim, va. En aquesta 22a edició dels Premis Zoom, evidentment no podia faltar el premi al millor programa cultural divulgatiu, perquè evidentment doncs aquests són els que ens enriqueixen com a societat, perquè ens obren finestres doncs, de la història, el patrimoni, la ciència i la cultura, i lliura el premi al periodista i escriptor i membre del jurat, Eloi Vila, per favor. Ai, ens hem estat a punt d'un pico, eh? Escolta, has vingut amb cotxe? Sí, esclar. Oh, has vingut amb bici, cabron. Sí, esclar. Oh. Si pogués venir amb tren el vaig agafar ahir. Sí. I va venir un pollastre, com sempre. Ja. Home, que raro. Va, anem al premi. Els seleccionats al millor format cultural divulgatiu són
aquí ja feia 10 anys del grup i ja vam ficar 10 anys de resistència. El públic ja no estava sentat a les cadires, sinó la gent ja actuava, interactuava amb nosaltres a l'escenari. Afeminado. Elefante histérico. Por último, cabra. Bé. Cabrito. Bé. Cabrón. Fueron, porque fue varias veces, una manera de entrar en el mundo de la meditación sin saberlo. Y mucho más tarde, pues descubrí este tipo de meditación que voy practicando. Que... Frase meva histórica. Hola, soy Mike Platinas y vine a guanyar el concurso. Estaba ahí cargado con el Reebok en las manos, y yo me dio lástima. Le dije, bueno, pasa, pasa, deja el Reebok. Lo que yo quiero hacer es que tú estés dentro de lo que está pasando. Y lo que está pasando es una fiesta. Nosotros vamos a hacer que el entorno sea una fiesta. La emoción de lo que está sucediendo a veces se puede transferir a personas que no están tocando ni están haciendo nada. A París. Banksy était à Paris. Wow. Qu'est-ce qu'il va faire? Quelques jours plus tard, bam, un premier pochoir à Paris. يعني ابا ماشي انا فما الغور شرما باك. جانا خو جيبكن وشرجي هيا. اردوغان دجمني ما يعني دجمني هر تشتين جبو جفاكيا دجمني El anhelo colectivo de construir un museo único para un artista único tiene que ir acompañado de un gesto y de una presencia. El jurat ha volgut concedir una menció especial a More Than a Museum de Morroco Vila San Juan i Monsieur Alain per Caixa Fòrum, fort aplaudiment, per com donen vida a un edifici, com l'entorn s'integra en l'espai per ser una proposta visualment molt potent amb un gran valor estètic. I el premi. Per la seva originalitat, per oferir un retrat autèntic d'una època icònica i per una narrativa atractiva que ens descobreix com funcionava una indústria molt popular, connectant amb tots els públics, el Premi Zoom, el millor programa, és per Megamix Brutal de Producciones del Barrio, 3CAT i Radio Televisió Espanyola. Soc Mike Platinas i vinc a guanyar el concurs. Estaba ahí cargado con el Reebok en las manos, y yo me dio lástima. Le dije, bueno, pasa, pasa, deja el Reebok. Recull el premi la subdirectora de Ràdio Televisió Espanyola a Catalunya, Anna Clare, el productor delegat de programes culturals i no ficció de 3CAT, Xavi Sobrón, el director de la sèrie, Rafael de los Arcos, i la productora executiva de Producciones del Barrio, Laura Collado. Aquesta època que retrata el Megamix Brutal són els anys daurats de les cintes de caset, amb mescles que sonaven a totes les cases i a tots els cotxes, com el Max Mix o el Màquina Total. Tres capítols que narren la història de Max Music, una discogràfica que va néixer a principis de la dècada dels 80, quan la dictadura donava pas a la democràcia i quan les discoteques es convertien en un model d'oci ideal. Un retrat que se centra en la relació d'amistat dels seus fundadors, dos joves apassionats per la música de ball, decidits a triomfar a qualsevol preu. Un documental que té un toc d'humor, però també té un toc de thriller. Doncs quan arriba aquest projecte a TV3, no va deixar ningú indiferent, perquè ens abocava a una època passada, no tan passada. No tant. Era la nostàlgia d'aquells primers megamix, d'aquella música, d'aquell canvi, d'aquella revolució amb la música dents. Tu segurament... No, jo som més jove, no em miris. El megamix, el era un nen, jo. Etcètera. Ens parla també d'una trama criminal absolutament delirant, i explicat pels propis protagonistes, amb una generositat bestial. I nosaltres, clar, a 3CAT, que som de fer sèrie documental, vam dir que pot sortir malament, anem-hi, de la mà de Televisió Espanyola, i amb una feina excel·lent de Del Barrio que van crear, no?, amb aquesta narrativa molt arriscada, amb fragments de realitat, ficcionats, és una passada, i el resultat és... brutal. Hola, moltes gràcies, bona nit. Doncs sí, per nosaltres, des de la productora, quan vam desenvolupar el projecte, teníem clar que era una història
d'aquí, però que havia arribat a, bé, a tot l'estat espanyol, inclús internacionalment, i va ser un honor per nosaltres poder comptar amb els dos canals públics, TV3 i Televisió Espanyola, especialment amb la gent de R2B de Play i després amb 3CAT també, i fer aquesta unió, doncs un repte, però també ens ho vam posar molt fàcil, la veritat. I res, passo la paraula al director Rafa de los Arcos. Què tal? Molt bona nit, bones noites. Jo sobretot he dit una cosa que sembla una mica tòpica ja, però que és completament certa, i en aquest cas molt més encara, que és aquest Megames Brutal ha estat una feina ultracoral, o sigui, des de la feina de la Sierra, el guió, des de la Txell, el Rai, la Elma, o sigui, moltíssima gent que ha fet possible aquest projecte. O sigui, al final el director està allà per decidir coses, però la feina és completament coral i mai es diu suficientment, o sigui, és una passada. O sigui, vull dir que la feina en equip és el futur, és el present, ho és tot. O sigui, que un homenatge a l'equip que moltes vegades no ve a les gales ni surt en aquest tipus de situacions com més festives, però és la gent que curra allà cada dia. I res, molt agraït, molt agraït. Moltes gràcies. Bones noites. Gràcies. Gràcies i enhorabona. Bé. Bé, jo mai he presentat un late night. Sé que hi ha molta gent avui del sector de la televisió, llenço la proposta, després en podem parlar allà al hall. I avui és com si ens sentís tenint un late night, amb la meva banda aquí. Podríem fer ara com una recreació, clar, ja heu fet unes cortinetes i tal, però alguna música allò de late night d'arrencada apoteòsica? A veure, companys, Natalie, sí? Això, perdó, això és una merda. Ah, una arrencada apoteòsica d'un late night, és que la gasolina us la fotré jo i un llumí, si seguiu així. Però una arrencada apoteòsica, és que si no, no me'l donaran mai un late night. I jo ja també començo a tenir una edat. Una arrencada de les bones. A veure, Serial Medlers, per favor. Millor Coldplay que la gasolina aquesta. Estem d'acord amb això, eh? Per un programa d'entreteniment, en tot cas ja us fitxarem, però ara sí que anem als programes d'entreteniment. Premi al millor programa d'entreteniment, que demano que vingui una presentadora que també n'ha fet d'entreteniment, que ella ha tingut late night, ara que penso, hòstia, quina enveja, que és la Danae Boronat. Endavant. Com estàs? Amb la gasolina no anem enlloc, oi? Com que no? Perdona, la gasolina és un tabacle? Sí o no? Perdona, qui hòstia, no doncs, balli la gasolina? Estic desfassat. Si no té sang a les venes, saps? Ui. L'inici... Ai, ara he hagut tant de gas... Bé, no, jo m'he fet gran. En qualsevol cas, Danae, què anem a fer? Bé, bona nit. En primer lloc, donar les gràcies a l'organització dels Premis Zoom per permetre'm formar part del jurat tant d'esports com d'entreteniment. Per mi ha estat un autèntic honor. Enhorabona, premiats, premiades, companys, companyes, felicitats. Som-hi? Els seleccionats. El millor format d'entreteniment són... Benvingudes a Epic Mail. En aquesta primera batalla, els concursants s'enfronten a una prova d'estil lliure on poden fer servir qualsevol tècnica. Les ungles han de parlar de la seva personalitat com a artistes i com a persones. Sí, me habéis contado las fotos, pero me gustaría que me contaseis ese momento de emoción que seguro que habéis vivido, la juerga, aquello prohibido que habéis hecho. Yo recuerdo mucho de con él, que cuando éramos pequeños... Por ahí, por... Si teniu l'oportunitat d'anar a veure un show drag, feu-ho. Si no us agrada, anireu a un altre que us agradarà més. Hi ha estilos per a tot. Però és de veritat, algo tan positiu, tan maco, que fem tantes persones ara mateix. A dreta, a dreta, a dreta. Vamos. Va, però, no ens poden guanyar aquests que no saben remar, joder.
t'has fet calles? I jo, sí, sí, jo he fet calles. I jo he fet calles, sí, sí. Però no has fet els calles conjuntament. La definició és dar libertat a un esclavo. Que molt guapa, Toni. Vinc a veure l'estrella de l'espai. Vinc a veure si sou realment autèntica, si ho teniu customitzat, si trobem algú de marro... Bienvenidos y bienvenidas al consultorio de Berto. Recordad que la mecánica aquí va a ser muy sencilla. Vosotros preguntáis lo que queráis y yo responderé lo que me dé la gana. Lo primero que nos llama la atención es que tiene unos tatuajes muy característicos en ambos gemelos de las piernas. Ya sabemos que hay una persona que la podemos identificar por esos tatuajes. El jurat ha decidit que pel seu plantejament original, tant en la forma com en el contingut, i per demostrar que l'entreteniment també pot ser intel·ligent i divertit, el premi és per... Bienvenidos al consultorio de Berto. Recordad que la mecánica aquí va a ser muy sencilla. Vosotros preguntáis lo que queráis y yo responderé lo que me dé la gana. De Movistar Plus i el Terrat de MediaPro Studio, així que recull el premi el guionista Rafael Barceló i el col·laborador de produccions El Barrio, l'humorista còmic més autèntic de Catalunya, Andrés Feingold. El consultorio de Berto va néixer d'una secció del Leitmotiv de l'Andreu Buenafuente. Berto resol dubtes de la societat, del món i de l'univers. El consultori rep les preguntes i en Berto les respon com vol en aquest programa d'humor de 25 minuts del Terrat i Movistar Plus. Berto Romero, que té una llarga trajectòria a la televisió fent programes amb Buenafuente, però també dirigint i protagonitzant una sèrie de ficció, la sèrie Mira lo que has hecho, també a Movistar Plus. Alberto no ha pogut venir. Hola, què tal? Bona nit. Però ha enviat un vídeo. Igualada, bona nit. Muchísimas gracias por el premio. Me hubiera encantado estar, la verdad que sí, pero es que estoy ahora mismo estoy en Cartagena. ¿Qué dices? ¿Qué se ha perdido en Cartagena? Pues a sacarles el dinero allí a la gente. Bueno, a ver, voy a actuar en el teatro. Y luego me vuelvo. Me traigo como bienes de allí para... Bueno, es igual. Que muchísimas gracias por el premio, de verdad, que me hace muchísima ilusión. Me hubiera encantado estar ahí. Pero van Rafael Barceló, guionista del programa y una de las mentes más dotadas para la comedia que yo he conocido en mi vida, y Andrés Feingold, que... Ha podido venir, ¿no, Andrés? Es un cómico maravilloso y muy especial, la verdad, muy especial en todas las acepciones de la palabra. Y los quiero muchísimo a los dos. Y nada, que recojan el premio y que me lo traigan a casa, porque se llama el consultorio de Berto, no el consultorio de Rafael y Andrés Feingold. No, nos lo iremos pasando. Haremos como las capillas, ¿sabes? Aquello que te venía una virgen a casa y metías monedas, pues vamos a hacer como las capillas. Muchísimas gracias, de verdad. Es un honor recibir este premio y también un estímulo y un acicate para hacerlo cada vez mejor. Muchísimas gracias por el premio Zoom. ¿Tiene Zoom la cámara? ¿Puedes hacer un Zoom? Se me acaba de ocurrir ahora, ¿eh? Mola, ¿no? Bueno, a mí me pareció interesante para acabar. No sé. Bona nit. Berto ha fet el vídeo en castellà i, clar, Rafael és supercatalà. Gairebé, jo no sé si has entès alguna cosa, Rafael. I no, clar, no parlem molt bé castellà, jo sóc argentí, tampoc. Doncs creiem, no? Jo crec que el que ha dit Berto és que ell renuncia a aquest premi a favor de Rafael i bueno, i és nostre. Sí.
Sí, si us plau, no he acabat. Si us plau, no he acabat. Així que volem, Rafael i jo, agrair i compartir aquest premi amb tota la gent que ho ha fet possible, l'increïble equip del programa, a tota la gent del Terrat, a Movistar Plus, a Movistar La Liga, a Movistar Liga de Campeones, a Movistar Cinema d'Acció, a Movistar Fibra Mòbil i tots els plats... Bueno, a Movistar en general. I a tota la gent increïble que va omplir el Teatre Gaudí cada programa i a tota la gent espectacular que ens segueix des de casa i xarxa. Jo crec que ja ho tindríem, no? Clar. Volem també compartir aquest premi amb Berto Romero. Que no només ens honra amb la seva amistat, sinó que, a més, dona el seu nom al consultori. Bueno, al consultori, originalment és el consultori. És el consultori. Al programa. I que, a més, respon a totes les consultes com ningú més ho podria fer. Gràcies, Berto, per la teva generositat. Per portar-nos al lloc més divertit sempre i per jugar amb nosaltres. T'estimem. Moltes gràcies. Bona nit. Una de les guionistes del programa es diu Júlia Cot i és d'Igualada. No ha pogut venir perquè està de viatge, que el va llogar, el va concertar abans de sortir les nominacions, però bé, que és d'Igualada i records de per sempre. Molt bé. Ja marxem. Sí, no, també hi ha un noi que es diu Eudald. Sí, però hi ha... De Granollers, crec. I a Danae, un aplaudiment molt fort per la Danae. I a Danae. Gràcies. Moltes gràcies. I sembla fàcil, fer humor, eh? Us heu quedat... I també hi ha un noi que es diu Eudald. I us heu descollonat tots. Això ho dic jo i no passa, eh? En fi, és el talent de l'humor, que per això té aquest mèrit. Bé, el premi Millor Ficció Seriada. Anem ja a la recta final de la gala i demano la presència del jurat format per el Jaume Santagana, la Rosa Vergés i l'Àngela Bosch. Endavant. Què tal? Amb les ulleres no te les has deixat, tu? No. Perfecte. Ho dic perquè, a més, hi ha un nivellàs de sèries finalistes espectacular, eh? Sí, tremendo. Tremendo, això, eh? Gran. A veure, doncs. Jo volia dir un parell d'observacions. Endavant, vinga. Bueno, estic molt preocupat per l'estat de la nostra llengua al nostre país, que no territori, perquè ara la Universal Papanat es va dir en territori tot arreu i no som comanxes ni sius ni tot això. Jo voldria significar que, sense cap mena de dubte, el millor català, la forma més pura de tractar-lo i la fonètica més musical i bonica, és el que es parla a una ciutat concreta. Que consti que jo no sabia, quan vaig escriure això, qui seria el presentador d'aquesta gala. Però és Manlleu, ho he pensat tota la vida. Gràcies. Em sap greu per la gent d'Igualada, però ocupa el tercer lloc. Llavors el descriu. Vull dir que també parlen molt bé, però és el tercer lloc. Dit això, també vull informar, això la gent no ho sap, que segons estudis secrets de l'Institut d'Estudis Catalans, el pitjor català que es parla és el que s'utilitza a les comarques de Lleida. Bé, i ara que parlem de Lleida, els vull explicar una anècdota que és real, que no l'he explicat mai, ni ha sortit a cap diari, ni a cap revista, ni a la televisió, ni a les ràdios, i és el següent, no? Als voltants del setembre del 2017, just abans del famós referèndum de l'octubre, vista la imminència d'aquesta votació que, segons l'estat espanyol, era il·legal, vaig enviar una carta a la llavors vicepresidenta del govern espanyol, la senyora Soraya Sáenz de Santa Maria, per fer-li saber que jo tenia una fórmula magnífica per avortar la citada consulta. No? A la senyora Soraya, la recordant, era baixeta i rodona de formes, li va fer pessigolles la proposta, li va agradar, i em va convocar a dinar amb ella a Madrid.
La proposta en si consistia en un pla perfectament coherent. El Consell de Ministres aprovava una llei per la qual el govern central concedia la independència de Catalunya a canvi de Lleida. Totes les comarques de Lleida. El que abans es deia la província de Lleida. No? Totes. Ells, Espanya, es quedaven Lleida i les altres tres demarcacions, Barcelona, Tarragona i Girona, quedaven lliures. No? El problema va ser quan la senyora Soraya em va fer una, em va dir que acceptava això, que li semblava molt bé, però que hi volia incloure una clàusula en què, a més de Lleida, es quedessin, Espanya es quedés igualada. Les vaig passar molt magres, perquè vaig intentar, fa molts anys que vinc aquí al Zoom, i un festival que m'estimo molt, vaig intentar mirar d'esgarrapar això, treure i tot plegat. No hi havia manera. Volia Lleida, jo li anava, perdó, volia Igualada. Jo li anava dient, escolti, què passa amb Igualada? I va dir, home, entre altres coses, hi ha factors que són molt espanyolitzants i ens interessa tenir-ne nosaltres. I quins factors? Va parlar del REC, em va parlar de la Cavalcada de Reis i em va parlar del Festival Zoom. Bueno, no hi va haver manera de treure-li això. Al final vaig haver jo de donar a Espanya el meu poble natal, Martorell, que és lleig a matar, també. Molt lleig, però al final sí. No va poder ser, com vostès saben, es va fer la consulta i tot se'm anava a l'aigua, però em va saber molt greu. Molt bé. Bona nit, Igualada. Felicitats al Festival Zoom, als seus 22 anys. I ara presentarem els seleccionats a la millor sèrie de ficció. Candela. Candela, cariño. Sí, Candela había tenido episodios similares antes, pero quizás no tan intensos. Bueno, no tan intensos. Yo he vivido unos cuantos intensos con ella. És molt fàcil ser feliç, si ho vols, eh? Penseu que la meitat de les coses que ens preocupen, això és una dada científica, eh? La meitat no tenen cap importància. Els diners, per exemple, no tenen cap importància. Hauríem tenen... de fer un perfil del seu fill i un de la víctima del vídeo. Alhora, conèixer i parlar amb tota la gent que va estar a la festa. És que no podeu entendre que jo no vaig fer res. Aquí se trabaja en cadena, como en cualquier cocina. Se lava, se pela y se corta, en este orden. A veces se usa en un momento, a veces se guarda para luego. Aquí, fogones, plancha, el fuego, apagar, encender... Venga. Papá, ni polla. Vamos. Vuestro padre es un hijo de la gran puta, vamos. ¿Sabes lo que es eso, Irene? No. Bueno, pues más te vale que lo sepas, cariño, porque te vas a encontrar con muchos a lo largo de tu vida. Dame fuego. ¿Hay algún dato del conductor? Sí, hombre, su DNI, no te jode. Es un señor mayor y estaba lejos. ¿Y sabes algo de la familia de ella? ¿Tú no tienes internet? Es que me gusta tu voz. Vosotros estáis viviendo lo mismo que yo. Bien, no es la primera patera que nos cruzamos, ¿eh, Pepe? No, no, en estas condiciones. Es una situación desesperada. No sé, Pepe, tú eres el patrón, pues decide tú. No, no, aquí decidimos todos, sin radio. Como presidente de la Academia d'Italia y del Consiglio Nazionale delle Ricerche, per volontà del Duce, il senatore Marconi comanda gran parte della ricerca scientifica italiana. Coordina. La ricerca scientifica è libera per definizione, non si comanda. Chérie, est-ce que tu arriverais à te libérer la semaine prochaine? Je t'aime. El jurat destaca amb una menció especial a 18 de Little Dreams Films AIE RTVE, Set Màgic Audiovisual, The Fly Hunter i Empathic Films, per reflectir un tema social de tanta actualitat de manera crua i sensible amb una mirada esperançada de futur. El premi a la millor sèrie de ficció per tractar magníficament i amb rigor temes com l'eutanàsia i l'ela a través del gènere thriller d'una manera valenta i amb uns personatges verosímils, molt ben interpretats, una ficció excel·lent en tots els àmbits.
El Premi Zoom a la millor sèrie de ficció és per Rapa, de Movistar Plus, en col·laboració amb Port Cabo. Hi ha un dato del conductor? Sí, home, su DNI, no te jode. Es un señor mayor, estaba lejos. ¿Y sabes algo de la familia de ella? Tú no tienes internet. Es que me gusta tu voz. Recull el premi Jorge Coira, director de la sèrie. A la tercera i última temporada de Rapa repeteixen com a protagonistes Mònica López i Javier Cámara. Segons els seus creadors, és un thriller, la història d'un crim i de les raons per les quals algú mata i també per les quals algú investiga. Aquesta història reuneix un professor frustrat, una sergent de la policia judicial i els homes i dones involucrats, un grup humà que diuen és difícil distingir qui és el culpable i qui és la víctima. Una sèrie original que ha produït Movistar Plus amb la col·laboració de Porto Cabo. Bueno, buenas noches, bona nit i moltes gràcies per aquest premi. Bueno, yo recojo este premio en nombre realmente de un equipo gigantesco, de muchísima gente, en el que un equipo en el que todos realmente son imprescindibles, empezando por Movistar Plus y por Porto Cabo, la productora, pero también por los guionistas, Pepe y Frank, Pepe es mi hermano además, guionistas maravillosos, el reparto con esos actores monumentales como son Javier, Mónica, Darío y todo el mogollón, el plantel bestial de actores y actrices que pasaron por la serie, por las tres temporadas y que fueron muy espectaculares. Y por todo un equipo que realmente, bueno, lo celebraremos seguro ahora todos juntos y que estarán seguro muy agradecidos. Y solo quería contaros una cosa, que esta serie, el último día que estrenamos, el día que estrenamos el último episodio, coincidió con el día en el que aprobaron en el Parlamento la conocida como Ley ELA. Fue para nosotros una coincidencia maravillosa, porque al final este tipo de leyes, como la ley de Lela o la ley de la eutanasia, son leyes que tocan zonas delicadas de la vida, zonas difíciles, pero que hacen que el mundo sea mejor. Así que por toda la gente que luchó para que esas leyes salgan para arriba, muchísimas gracias. Enhorabona. La veritat és que és una... Si l'heu pogut veure, és una sèrie deliciosa. I acabem. Oh, ha anat ràpid o no? Està bé o no? També. Quins sustos m'han fotut tota la nit aquests d'això, eh? Aquests separadors. Bé, Premi Millor Ficció de TV Movie, no marxeu, que us toca a vosaltres. Per tant, és l'últim premi de la nit i un altre dels grossos. Endavant. Bona nit a tothom. Els seleccionats a la millor ficció TV Movie són... De la solita sponda del mattino. Io mi guadagno palmo a palmo il giorno. Il giorno delle acque così grigie, dall'espressione assente. Benvingudom a casa. Este lloc és preciós. És que tu sempre has sigut molt hippie, no? I ara eres una hippie que viu a la muntanya. Ja la veig. Toma. Com es fa? Tan xinxo. Premi Millor TV Movie per ser una producció honesta i sensible que dona veu a una gran poetessa capaç de resumir la seva vida amb una frase com aquesta. Per a mi, la vida ha estat bonica perquè la vaig pagar molt cara. El Premi Zoom a la millor TV Movie de ficció és per The Divine Madness of Alda Merini, de Rai de la i Gian Vigo, Itàlia. Mi mi guadagno palla fa il giorno. Il giorno delle acque così grigie, dell'espressione assente. I recull el premi la delegada de producció de la RAI Itàlia
Lucía Lisena y la actriz Sofía Delia. Amb un títol que podríem traduir com La bogeria divina de l'Alda Merini, aquesta coproducció italiana de la RAI explica la vida gens fàcil d'Alda Merini. Va ser una poeta, pensadora, aforista i escriptora italiana. Va crear gran part de la seva obra des de l'Hospital Psiquiàtric de la Postguerra Italiana, on la va tancar el seu marit. A l'Alda Merini l'han proposat diverses vegades per rebre el Premi Nobel de Literatura. Calma! Buenas noches y gracias. En primer lugar, un agradecimiento especial por enviarnos aquí a este precioso festival y teatro y por ese premio. Yo soy aquí en nombre de la producción italiana de RAI, la emitente televisiva nacional pública de Italia. Y desde las productrices Fania Petrocchi de RAI y Elda Ferri, ganadora del Oscar por La vida es bella de Roberto Benigni, quien no ha podido estar aquí esta noche, pero les envía los saludos y agradecimientos. Y me acompaña Sofía Delia, quien interpreta a Alda Merini de Homen. Quisiste dar un saludo a la platea. Gracias a todos. Hola a todos. Sorry, I don't speak Spanish. Good evening, everyone. Thank you, Premis Zoom. Playing the role of Alda Merini was immense for me because, in addition to being a famous figure in the Italian cultural environment, she's considered an icon of poetry, famous figure in the Italian cultural country. His desire to be a free and different woman has made an emblem of the female figure. In the movie, I play the teenage Alda, the little girl with a beard and autoreo of 15 years old. Already from this moment, his rife alternative between genius and madness. His desire to assert himself in a woman is a beginning to genius and madness. So all this always fascinated and triggered me. I definitely need to thank RAI, the director Roberto Faenza, having a great teacher from my side with a home of confidence and where Ivy Rashin were a privilege of me. I want to thank Jean Migo and Elda Ferri for this great opportunity. Thank you, everyone. Hola, ara, gracias. Vinga, gràcies. En fi, ho demanaria una cosa ara. Ja hem acabat, ja està això. Però sí que demà... Sí, home, s'ha fet curtet, ja ho sé. Un altre any ho farem més llarg, no patiu. Però abans que tothom s'aixequi i tothom vagi a fer un pica-pic al sopar el que hi hagi preparat, sí que demanaria que tots els que han estat premiats pugin a fer-se la fotografia final de família i ho tindrem amenitzat amb aquest tros de banda que són de Serial Medlers i amb la veu de la Natalie. Pel que fa a mi, res més. Ens veiem per la tele, ens escoltem a la ràdio. Que vagi molt bé. Adeu. So I was afraid, I was petrified. Keep thinking I'd become a live without you by my side. And then I spent so many nights thinking of it to myself. I tried. Crying, baby, there's a need that you think I
y así, así seguiré. Nunca cambiaré. La gente me señala, me apunta con el dedo, susurra mis espaldas y a mí me importa un bledo. ¿Qué más me da si soy distinta a ellos? No soy de nadie, no tengo. Yo soy así.